Veníem amb la idea de que serien corriols molt nets, molt fàcils, molt corredora, i realment m'ha sorprès perquè zones pedregoses, fins i tot alguna grimpada, de fet no m'ho esperava, no? M'esperava que fos molt més atlètica i ha sigut una cursa de muntanya pura i dura. O sigui, part de la cursa és el desgast d'anar superavent pels corriols, no? Perquè no estàs pujant, baixant, canvis, o sigui, és molt variat, és molt, molt guapo. Hi havia una mica de fang, però és que l'únic que fa que hi hagi una miqueta de fang és que sigui més atractiu. Ja no és la típica cursa ràpida que només has de pensar en posar un peu davant de l'altre, sinó has de mirar on trepitges per no patinar. Hi havia molta fulla també, però la veritat és que, bueno, és el que us dic, que per mi són al·licients que fan que les curses siguin més divertides, i aquesta està en el top de les divertides amb molta diferència. I si durant la cursa, ja a més, has de fer una cursa amb parelles, crec que és un bon incentiu perquè la gent entengui una mica més que hi ha la muntanya, que és molt més que la rivalitat i l'amistat que ens uneix aquí dintre de les curses. La majoria de la cursa la passes molt per sota bosc, moltes branques pel mig i molt de tot, però és la gràcia. Anava fent la cursa i pensava, hòstia, en Gerard no sé què collons ha trobat aquest recorregut, perquè la veritat no sé com t'ho has trobat, això. Hem estat que diversos moments disputant la tercera posició, el que passa que les baixades baixaven molt ràpids i no els hi acabàvem de retallar. Però venia el tot i el coma per darrere, que anàvem mossegant, no? Totes les pujades, sí, i es deixaven veure. S'apretaven, però bueno, al final ha sigut bé. I bé, intentant disfrutar, gaudir del fet de poder córrer amb parelles, que encara no havíem pogut fer mai, i bé, una experiència molt bona. Sola, sense ningú, ni nois, ni res, entreno de noies. Però després hem baixat tota la riera i a l'últim avituallament, quan jo sortia, l'he vist i dic, uai, que m'atraparà. He fet un pit stop perquè dic, aquí o paro, o això, no arribo. Esta és la gran diferència que veo de Brasil para aquí, es que la cultura del trail aquí ya lleva más años y yo creo que vivir aquí será muy bueno porque tendré la oportunidad de correr siempre con atletas muy buenos.